Bona tarda. Us donem la benvinguda a una nova edició del Cicles Pensem Rubí, un espai de trobada, de reflexió i de diàleg pensat per cercar propostes per fer front als reptes de futur. En la represa d'aquests cicles, que es van iniciar el novembre del 2018 i que hem reprès ara, hem volgut parar atenció als temes que són relacionats amb les nostres àrees de competència municipal. Per això, el mes passat vam fer un Pensem Rubí de memòria històrica i aquest mes el farem de transició energètica i compromís local i el mes que ve d'habitatge. Com que la idea és que la trobada sigui àgil i dinàmica, després de presentar els convidats farem una mica d'introducció per definir conceptes, que tothom tingui clar del que estem parlant. Parlarem una mica del marc legal i després explicarem les experiències locals, donant pas finalment perquè pugueu fer preguntes a totes aquelles persones que ens esteu veient i escoltant. Calculem que més o menys la trobada pot ser d'una hora, hora i quart. Ara sí que pregaria a la gent que es vagi incorporant que tingui el micro apagat i que un cop donem pas a les preguntes al final dels blocs que les facin per via aixecant la mà, que és aquesta icona que teniu a la part inferior esquerra, i llavors jo us donaré pas a la paraula. I, sense més, us presento els convidats que tenim, que són l'Andrés Medrano, que és el regidor de Medi Ambient i Transició Ecològica de Rubí. Hola, Andrés. I tenim el Joan Herrera, que és el director de l'àrea de clima al Prat. Com he dit abans, intentem centrar una mica la qüestió i per tal de definir allò del que parlarem. Què és la transició energètica exactament i què volem dir amb això de la transició energètica i per què és necessària? És urgent? Arribem tard? Joan, endavant. Jo en primer lloc agrair-vos la invitació i la iniciativa, perquè parlar d'energia és parlar d'empoderar l'economia. I si em permeteu, deixeu-me abans fer una prèvia. Abans de la transició energètica hi ha el principal repte moral del segle XXI, que és el canvi climàtic. I el canvi climàtic, diguem que és l'espai en el que el conflicte, altres vegades el conflicte havia estat capital-treball, hi ha un conflicte capital-gènere, però hi ha un conflicte capital-biosfera. I és el gran conflicte del segle XXI que solapa amb la resta de conflictes preexistents. Per tant, tenim un repte que és com reconnectem amb la biosfera com a espècie, com a humanitat, ara que estem entrant en l'antropocè, que és aquesta nova era de desaparició massiva d'espècies, equivalent a altres èpoques de desaparició massiva d'espècies. I al costat d'aquest principal repte moral, us diria que hi ha el repte de la transició energètica. I aquí, permeteu-me que afegeixi, què ha estat l'energia al llarg de la història de la humanitat? Un factor de control i de poder. I quina ha estat la relació de les ciutats amb l'energia? Les ciutats han estat embornals energètics, sumideros energèticos. És a dir, un lloc on es consumia molta energia, molts aliments, moltes coses produïdes a quilòmetres de distància, i al final eren aquest forat. I en els darrers anys un forat on a més hi ha mala qualitat de l'aire i on hi ha degradació de la vida de la gent que habitem a les nostres ciutats i als pobles, però particularment a les ciutats. Què ens trobem? Jo crec que ens trobem en un escenari diferent. És a dir, fins ara l'energia l'extreiem del subsol o la produïem de forma massiva a quilòmetres de distància. Però resulta que avui tenim tecnologies que ens permeten que la producció sigui de proximitat. Tenim un escenari en el que, a més, no anem a una política d'oferta, és a dir, produir molta energia en funció de la demanda que existeix, sinó que anem a un escenari on la gestió de la demanda serà molt important i on, a més, el quilowatt més barat no és el produït de forma massiva, necessàriament, sinó que pot ser un quilowatt que es produeix molt a prop.
Avui el quilowatt més barat, no és que estiguem en grid parity, paritat en xarxa, el quilowatt més barat ja és el renovable i particularment el fotovoltaic. A l'estat espanyol i a Catalunya igual, som un país molt dependent energèticament de l'exterior. 74 de cada 100 unitats venen de fora, 84 si comptem l'urani. Perquè us feu una idea, el continent amb major dependència energètica de l'exterior és l'europeu i estem amb una dependència del 53%. I som pobres de solemnitat amb combustibles fòssils, però resulta que som rics en vent, sol i territori. Per tant, què és la transició energètica? Jo diria que una oportunitat. És una oportunitat perquè les ciutats deixin de ser embornals energètics, mirant la dimensió elèctrica, però també la vessant de mobilitat. Ho dic perquè a vegades quan ens apropem al debat energètic ens descuidem que a les ciutats en general i particularment a les ciutats mediterrànies, hi ha un informe de Deloitte, gens sospitós, del 2018 que explicava que el principal consum energètic a les ciutats mediterrànies és la mobilitat, però també, òbviament, una transició energètica vinculada al consum de proximitat. En ciutats mediterrànies com les nostres, la necessitat d'electrificar els consums tèrmics. Aquí tenim un escenari d'oportunitat extraordinari, amb autoconsum, en rehabilitació i amb el que vindrà després, perquè jo crec que la segona part de la present dècada, i després en parlarem, el que tenim és un escenari d'oportunitat extraordinària amb la gestió de la demanda, l'agregació i fer que els consums de les ciutats s'adequin als moments de punta de generació renovable, però després en parlarem. Molt bé, Andrés. I què en penses tu? És urgent? En el moment que estem actual, és urgent? Arribem tard com institucions o com administracions, també com a ciutadans, a fer aquest pas de la transició energètica? És urgent, però no es pot dir mai que s'arriba tard, perquè si dones el missatge que arribes tard, estàs entrant en el terreny de l'inevitable. Ja no podem fer res, més gran que nosaltres, la nostra incidència serà mínima, i aquest no és el missatge. Coincideixo plenament amb el Joan quan deia que és una oportunitat de canviar el món. És important saber qui pilota aquesta transició energètica. Recordo, vaig anar a la cimera aquesta de Madrid, del clima, i tot estava patrocinat per Endesa i altres grans companyies. És una manera de visibilitzar que, evidentment, qui controla el cotarro no vol deixar de fer-ho i per tant, hem de ser altres qui marquem el canvi des d'un punt de vista democràtic, trencant amb aquest oligopoli, amb aquest desequilibri multinacional, perquè al final, fins i tot la geopolítica ve marcada per el control de l'energia. Els conflictes recents i els conflictes futurs estan molt relacionats amb això. L'existència de dictadures en molts països ve donat perquè tenen un control d'aquesta energia i ja ens interessa al primer món que aquest control de l'energia es faci d'aquesta manera. És inevitable i és urgent perquè, a més, ve condicionat perquè hem passat al peak oil. El peak oil és el moment en el qual era molt econòmic i molt fàcil extreure combustible fòssil i llavors cada cop és menys rentable directament a fer servir aquests combustibles i s'acaben de veritat. I el que no s'acaba és el sol, el vent i les renovables per pròpia definició. La Unió Europea s'ha marcat un objectiu al 2030 de reduir un 55% les seves emissions. Per sort, també Xina també s'ha unit a aquest objectiu, malgrat ella es marca l'objectiu del 2060, de ser neutral. És a dir, que les seves emissions siguin iguals a les seves emissions de CO2, no contribuir al desequilibri. Confiem que hi hagi un canvi polític també l'altre actor internacional de relleu, que són els Estats Units. O sigui, tant de bo les eleccions portin a una defenestració de l'home aquest taronja i el nou president tingui clar que el seu país també ha d'anar de la mà d'Europa i de Xina en aquest canvi. Però el que és molt important des del punt de vista polític és que els canvis locals empoderin a la gent, que la gent se senti protagonista del procés i que una circumstància que de vegades la fa més pobra, com és la dificultat per accedir a l'energia, la faci més rica perquè l'energia es produeix localment, es comparteix i genera una oportunitat de canvi fins i tot social. La ciutadania, llavors, s'hauria de convertir en una mena de lobby, en el benentès un grup de pressió, no? Per una mica
capgirar aquesta situació de les pressions dels grans productors de les energies actuals. En aquest sentit, perquè la ciutadania faci aquesta funció i prengui consciència, i també és com un peix que es mossega la cua, perquè també necessitem un marc legal que doni cobertura després a aquestes accions polítiques enfront a aquests altres grups de pressió. Joan, quin marc legal tenim actualment? Quines directrius i recomanacions hi ha? Home, jo crec que tenim grans novetats i positives. Per què? Primera, perquè tenim un nou marc normatiu amb autoconsum. És una part, no és tot. Però que ens permet aquest autoconsum compartit. Avui la meva taula de fotovoltaica no tinc per què tenir-la a la taulada de casa. Pot estar en una taulada municipal o d'una altra particular en un radi de 500 metres entre aquells que compartim línia de baixa tensió. Això és rellevant, però no és el més significatiu. Des del meu punt de vista, l'horitzó de les ciutats, el més rellevant no serà l'autoconsum, ha de ser-hi, però el més rellevant serà la gestió de la demanda. És a dir, com podem agregar molts consums i com podem consumir més quan l'electricitat és renovable i barata i consumir molt poc quan l'electricitat és cara i no renovable. I això serà retribuït. Per què dic que hi ha grans novetats? Perquè les directives europees, conegudes 5 directives, conegudes com a paquet d'hivern, són directives alineades. I directives que, per primer cop, estan coordinades entre elles, són un marc normatiu coordinat, la d'eficiència, la de renovables, la directiva de mercat interior d'electricitat, i són directives que situen el ciutadà en el centre. Em direu, és retòrica. No ben bé, perquè per primer cop es parla de les comunitats d'energia i jo us afegiria dues principals. La comunitat d'energies renovables, molt pensada per àmbits menys urbans, més rurals, pensades per donar més drets a aquells grups que es constitueixin com a comunitats d'energies renovables, que normalment seran generadors d'electricitat i d'electricitat d'origen renovable, i que és una figura jurídica excel·lent per agrupar productors en entorns rurals i perquè aquests productors tinguin els mateixos o més privilegis que els actors preexistents. I ara vaig a l'àmbit urbà. Jo crec que en l'àmbit urbà apareix una figura, des del meu punt de vista molt interessant jurídicament, que és la Comunitat Ciutadana d'Energia. La Comunitat Ciutadana d'Energia, diu la directiva, podrà ser constituïda per ciutadania, per empreses locals de petit tamany o mitjà, per ens municipals, és a dir, per l'Ajuntament. El seu principal afany no és l'afany de lucre, ho diu explícitament la directiva, i podrà participar en tots els papers que es pot jugar avui des del punt de vista energètic. Generador, comercialització, agregació i, el més important, hi podrà arribar a participar en la distribució. Jo moltes vegades explico, la mare dels ous en el sector elèctric no està tant en la generació, que és rellevant, no està tant en la comercialització, que és important, molts som de comercialitzadores, com Som Energia o altres. El que prefigura una posició de domini és la distribució. Clar, com es transposi la directiva, veurem. I jo crec que la directiva és ambiciosa i es pot transposar de forma ambiciosa o molt ambiciosa. Perquè, per exemple, la directiva diu que les comunitats ciutadanes d'energia podran intervenir en la distribució o podran fins i tot gestionar-la. Si participen, s'haurà de fixar els protocols i les remuneracions amb la distri, amb la distribuïdora. I distribuïdora, perquè ens entenguem, a l'estat espanyol hi ha 5 grans distribuïdores i totes són distribuïdores de zona. Després hi ha petites distribuïdores, però no és la norma. Bé, això és, si m'ho permeteu, revolucionari. Ens preguntarem, per què fa això la Unió Europea? S'han alineat els astres, s'han convertit en una fe de reconversió? No, jo crec que per una raó molt simple, perquè Europa té una gran dependència energètica i això la fa molt vulnerable, això fa que la seva balança comercial sigui molt negativa i, per tant, perquè aquest canvi es produeixi, és a dir, perquè si tu vols moltes renovables en el mercat, moltes renovables que poden estar distribuïdes o poden reproduir el patró d'un model centralitzat generalitzat, però sigui en un escenari o en un altre, tu necessitaràs sí o sí gestió de la demanda. I perquè hi hagi gestió de la demanda, el ciutadà està al mig.
Llavors, jo crec que aquesta és una gran notícia. I, a més, les directives parlen d'altres coses, no? L'accés a la dada, és a dir, hem d'anar a models on les meves dades energètiques i particularment elèctriques, no? Jo hi pugui accedir i jo pugui cedir-les de forma fàcil a un operador energètic que m'ofereixi serveis d'agregació, d'eficiència. Això hi ha dos models, el model finlandès, que l'equivalent a red elèctrica, no? Té un data hub, no? I tothom hi pot accedir-hi, un operador neutre, o aquest és el model finlandès, o el model holandès, on hi ha una pàgina web on totes les distribuïdores hi són, tu particular pots accedir-hi, hi ha un green bottom que t'apretes i cedeixes les dades a un tercers. Aquests elements de competència és un element clau. Aleshores, jo el que sí que diria, Helena, és que la gran novetat és que tenim directives que han de ser transposades aquest any. És a dir, estem en un moment molt delicat, com deia Raimundo Amador, no? Momento delicadito, no? Però un moment molt apassionant. I depèn de com es transposin, el que està clar és que la ciutadania tindrà o protagonisme o molt protagonisme. Llavors, sí que crec que aquí tenim una responsabilitat, no? Com articulem l'escenari energètic, l'alternativa energètica, i a més com ho compatibilitzem amb un marc normatiu que comença a estar alineat, s'han de transposar les directives, i amb un afegitó, jo et diria, no? L'escenari post-Covid. L'escenari post-Covid, no? Que dibuixa aquesta inversió de 140.000 milions per a Espanya, dels quals una tercera part, més d'una tercera part, van a energia, ens prefigura un escenari de responsabilitat local i amb una gran capacitat de transformació, perquè podem fer que aquesta capacitat de transformació vagi associat a generació renovable, però també amb estratègia d'emmagatzematge, de gestionabilitat i tot això amb l'empoderament de la ciutadania. Crec que aquest és un element clau, però com et deia, comunitats ciutadanes d'energia, comunitats d'energies renovables, sumat a un marc normatiu on l'autoconsum es permet i on encara queden serveis, podem entrar després en els tecnicismes, no? Però avui tenim un repartiment estàtic, un model de repartiment estàtic en l'autoconsum, és a dir, si ara l'Helena, jo i l'Andrés estem junts, cadascú té un 33% fixe, i si jo no estic a casa, l'Helena no es pot aprofitar del meu excedent i jo vaig a un model de facturació simple, està a punt de sortir un model dinàmico-estàtic, de tal manera que podem comunicar a la distribuïdora que repartirem els coeficients a cada hora de forma diferent. Això és molt important. I després cal donar una gran batalla perquè tots aquests elements vagin acompanyats de gestió de la demanda. I això què vol dir? Us sembla una tonteria, però no ho és. La batalla de baixar el terme de potència de l'electricitat. És a dir, paguem més per l'electricitat que consumim en cada hora, discriminant si la consumim una hora barata, cara, amb moltes renovables, amb poques renovables, i baixar el terme de potència perquè, en definitiva, la gestió de la demanda aparegui amb molta força, no?, en els hàbits i consums i perquè hi hagi actors públics, però també privats, que puguin fer aquest servei. Jo crec que estem en un moment apassionant i, sobretot, et diria, Helena, el que estem és en un moment on les directives europees estan alineades amb el que estem dient de la centralitat de la ciutadania en aquesta transició energètica. Jo, repescant una mica el que has dit d'aquesta figura, jo crec que si deixem que només s'ocupi la part privada, per molt que es democratitzi el tema de l'accés a l'energia, podem tenir el perill, no?, de que gent encara hi sigui dins de la pobresa energètica. Això no seria un paper que ha d'assumir la institució pública, el món local, en aquest sentit? No sé què en penseu. Sí, és una de les actuacions principals. És a dir, hi ha molta gent ara que està en una posició de vulnerabilitat. Ja ho estava, però amb la situació actual ho està més encara i, evidentment, el paper principal de l'administració de proximitat és fer que la gent visqui millor, ras i curt. Una manera de que visqui millor, òbviament, és que el seu accés a l'energia estigui garantit amb uns mínims. I per això calen programes específics d'actuació contra la pobresa energètica. De fet, segurament el Joan explicarà coses que estan fent al Prat, jo explicaré coses que estem fent a Rubí relacionades precisament amb això.
com l'energia de proximitat pot tenir un paper a l'hora de compensar aquestes situacions injustes on hi ha famílies que no tenen accés a l'energia, que ara mateix es veuen en situació de debilitat davant de les grans comercialitzadores que directament, evidentment, tenen un afany de lucre que supera qualsevol sensibilitat que vulguin vendre. En aquest sentit, Andrés, ens pots explicar com és el compromís de l'Ajuntament de Rubí en el tema de la transició energètica i quines accions de govern s'estan portant a terme? I tant, perquè la xerrada d'avui és compromís local. Per tant, el que hem de deixar clar és què fem des de les ciutats i què podem fer en el futur per aprofitar aquesta oportunitat que hem dit de la transició energètica, les figures legals i per què no, els fons europeus que puguin arribar als municipis. A veure si sóc capaç de compartir de manera adequada la pantalla. Esteu veient la presentació? Sí. Perfecte. Llavors, transició energètica no abundaré perquè ja tenim clar que és necessària per un motiu de canvi climàtic. Aquí tenim una gràfica de l'evolució del CO2. Per tant, o fem un canvi o anem tots pel precipici. Llavors, el compromís local a Rubí té una forma concreta que és Rubí Brilla, és un programa que està funcionant de fa una sèrie d'anys i que té interlocució amb tots els agents de la ciutat, amb la pròpia institució, una interlocució interna per millorar l'eficiència energètica de l'Ajuntament, mobilitat, comerç, indústria, sector domèstic, perquè al final l'acció ha de ser global de ciutat perquè tothom hi cregui. Esteu veient, no?, com passo les diapositives, sí? Sí, sí. Perfecte. Aquí anem al punt on hem començat, o sigui, empoderar la gent, informar-la, fer-la coneixedora de la seva capacitat de millorar en relació a les comercialitzadores, de reduir potència, de millorar el seu contracte. Aquí a Rubí hem fet tallers de factura per que aquest document inescrutable que per a alguns és la factura d'electricitat sigui fàcil d'entendre i a través d'això fàcil de millorar la relació amb la distribuïdora. Han assistit 608 persones en els tallers de factura que ara, per circumstàncies, estem fent de manera virtual i també estan funcionant molt i molt bé. Dins del programa Energia per a tothom ens adrecem específicament a usuaris, perfils, serveis socials que tenen complicacions a l'hora d'accedir a l'energia, que no poden fer front de vegades al pagament de les factures i els acompanyem i hem aconseguit reducció de factures en un 70% dels casos. Altres vegades cal una mediació, un acompanyament amb les companyies a l'hora de poder accedir al bo social. Formem part de la Comissió Comarcal contra la Pobresa Energètica i tot plegat és la prioritat màxima del programa d'actuació del govern municipal i a través de la pobresa energètica és com ho implementem a Rubí Brilla. Una eina que tenim ara a disposició de totes les rubinenques i rubinencs és l'informe automàtic d'estalvi de la factura elèctrica. Tothom pot entrar amb una informació mínima de la seva factura i rep un informe de com pot estalviar. Un informe en base al seu consum, al seu perfil de consum, quina seria la tarifa més adequada, quina seria la potència més adequada i com ha de fer aquests canvis. És un procés acompanyat, senzill, gratuït, que posem a disposició de tota la ciutadania. Jo ho he fet i estalvies. Realment és una manera de fer que la gent entengui més, tingui més informació i pugui aprofitar totes les possibilitats. També tenim la finestreta de l'autoconsum, on informem a tothom que vol fer una instal·lació de fotovoltaica, d'autoconsum. De vegades costa, és complicat quan la interlocució la tens amb la gent que et ve a fer les ofertes perquè, evidentment, les fan amb una mentalitat comercial i la gent té molts dubtes i l'acompanyem en aquest procés. Una eina que tenen tots els ajuntaments és fer una política fiscal verda. En aquest cas, a Rubí anem a màxims del 50% de reducció de l'IBI durant 5 anys quan algú instal·la fotovoltaica al seu domicili. Aquest any hem fet la millora de que no cal que s'estigui cobrint un percentatge mínim del consum, sinó que fins i tot si algú ha aprofitat al màxim de la seva teulada, rep la compensació en l'IBI. La taxa de llicència d'obres l'hem condonat, o sigui, és de 0 euros a partir d'aquest any també, i hem simplificat els tràmits, que sempre és una cosa que fa por.
També s'actua en relació a les indústries, a les empreses, perquè tot plegat ajudi a que la rendibilitat de la inversió augmenti, el període de retorn es redueixi i, per tant, els números a la gent els hi surti. És evident que si va de la mà de la rehabilitació, aconseguirem millors resultats, perquè la clau no és produir més i més energia i seguir amb el model de consum, sinó, sobretot, controlar el consum i això s'aconsegueix amb mesures com ara la rehabilitació. Un programa del que no em vull oblidar és el 50-50, que ha estat replicat a moltes ciutats. Aquí el que fem és, amb les escoles de Rubí, el que es crea a cada escola és un equip energètic, amb equip docent, alumnes i personal de l'escola. Fan una sèrie de propostes d'estalvi, les implementen i amb els resultats, amb l'estalvi aconseguit, el que fem des de l'Ajuntament és aportar la quantitat equivalent a l'estalvi aconseguit amb una forma de 50-50. La meitat és perquè el gastin amb el que consideren oportú a la seva escola i l'altra meitat és per fer noves mesures d'estalvi i de rehabilitació del centre, de manera que es centra en el cercle virtuós d'augmentar l'estalvi. Una novetat d'aquest any, les comunitats Rubí Brilla. El que hem fet és una crida a comunitats de propietaris de Rubí, de manera que hem seleccionat una sèrie de finques, d'edificis de la ciutat, perquè entrin en projectes de rehabilitació i autoconsum. És a dir, que a través del nostre acompanyament puguin implementar mesures que el que fan és passar de la situació actual que puguin tenir amb un cost de l'energia determinat a través d'unes actuacions d'inversió, que és la part que està marcat en taronja, la part de quota, que els hi comporten immediatament un estalvi i que al final això fa que el consum es redueixi de tal manera que tot plegat, sense realment un cost real, sinó que hi ha un estalvi des del minut zero, acaba produint un major confort, una major durabilitat dels habitatges, allargar la seva vida útil, augmentant el seu valor fins i tot patrimonial de l'edifici, i és un projecte en el qual hem posat molt d'empeny i ara hem començat. Les comunitats de propietaris ja tenen els pressupostos per començar a contractar les actuacions i esperem veure l'any que ve realment aquestes millores a diferents finques de la ciutat. Són una sèrie d'etapes amb un suport tècnic de l'equip de Rubí Brilla i que en tot moment, des del minut zero a la interlocució amb els proveïdors i fins i tot tot el que és el tràmit de demanar ajuts, ve acompanyat pels tècnics de l'Ajuntament. Un altre agent molt important de la ciutat són les pimes i els comerços. Un titular d'ahir mateix. Les pimes d'Espanya paguen l'electricitat més cara a Europa després d'Itàlia. És una situació real que els resulta difícil i no tenen gaire força d'interlocució, de manera que al final estan pagant preus que poden ser molt millorables. Què fem a la ciutat? Doncs, a més de fer auditories energètiques, que és anar a indústries i comerços i donar una sèrie de consells de com poden reduir el seu consum, hem creat un grup de compra compartida, de manera que els hi donem molta més força d'interlocució. Parlem de més de 50 comerços de la ciutat que formen part d'aquest grup de compra compartida i han aconseguit una millora molt, molt rellevant a la relació amb les comercialitzadores i han reduït molt la seva factura de l'electricitat. Un objectiu és fer créixer molt aquest grup de compra i ampliar-ho sobretot a la indústria. Indústria que té, igual que les llars de Rubí i de qualsevol altra ciutat, molt de sostre. Aquí el que veiem és un estudi que va fer l'Institut Geogràfic i Geològic de Catalunya de totes les teulades de la ciutat de Rubí, amb un codi de colors que les converteix en òptimes, bones o no tan bones, que seria el color més fosc, per ubicar instal·lacions de fotovoltaica. El que tenim a la nostra ciutat és moltíssim sostre industrial i l'estem començant a aprofitar. Per exemple, amb el primer projecte d'autoconsum compartit d'energia en un polígon industrial de tot l'Estat. És un projecte on diferents empreses d'un polígon de Rubí Sud, s'han unit i han fet una subhasta, un concurs privat, de manera que totes elles instal·laran plaques fotovoltaiques i tindran un sistema de consum compartit perquè són empreses que estan pròximes unes a les altres, de manera que hi ha empreses que són productores netes d'energia, altres són consumidores netes, però al final, si qualsevol d'elles en solitari hagués encarat aquest projecte,
ho hagués tingut força més difícil i mai hagués aconseguit els preus que han aconseguit. Per tant, aquest és un primer concurs i volem que any a any vagi creixent el teixit compartit de producció d'energia en sostre industrial de la nostra ciutat. I, evidentment, com a Ajuntament hem de donar exemple. Per reduir les emissions tenim molts equipaments municipals, tenim molt sostre municipal que volem posar al servei. Ja hi ha instal·lacions solars, però no està aprofitat un percentatge massa important d'aquest sostre públic. I llavors, com a tota administració pública, maneguem diners públics i aquests no són infinits. Per tant, el que volem és optar per una fórmula que es coneix com a PPA, d'acord de compra d'energia, que el que fa és que tu no fas la inversió la fa un altre, que és la mateixa fórmula que han fet al polígon industrial. Aquest altre s'encarrega del projecte, la instal·lació de les plaques i el seu manteniment, i tu l'únic que fas és un compromís de compra d'energia, de manera que estalvies aquesta gran quantitat de diners públics que hauries de fer per poder afrontar la inversió i pots beneficiar-te d'aquesta acció. És una acció innovadora, com sempre les accions innovadores a l'administració pública són complicades de portar a terme, però el nostre objectiu és que l'any que ve puguem llançar aquest projecte, aquest concurs, perquè tota aquesta potencialitat de producció d'energia es pugui instal·lar als sostres dels nostres edificis públics de Rubí. Per tant, com a ens local, en totes les ciutats, totes les persones poden ser protagonistes d'aquesta transició energètica i es poden fer moltes accions rellevants per aprofitar aquesta oportunitat, que és una oportunitat per la justícia social, per reduir situacions de pobresa i és una transició imprescindible i necessària perquè ens juguem el futur i ens juguem la salut. Molt interessant aquesta doble vessant, no? L'estalvi econòmic, la protecció de les persones vulnerables i també el fomentar la consciència ecològica i, com deia el Joan, el reconnectar amb la biosfera, que és una cosa que ens urgeix. Joan, com pot esdevenir l'energia un motor de canvi, de transformació urbana? Explica'ns una mica el cas del Prat. Helena, intento compartir pantalla, a veure si me'n surto. Crec que l'Andrés s'ha de deixar de compartir perquè jo pugui compartir, m'equivoco? Sí, l'ha de deixar de compartir, però crec que ella no la comparteix. No? Vale. A veure si me'n surto. Ara sí. Una mica al principi. Em sentiu bé? Sí, s'ha sent bé. No, nosaltres hem... A veure, en primer lloc, una cosa que jo crec que és important, i abans d'introduir el tema. Crec que el que és molt important és que les ciutats tinguin equips d'energia. És a dir, les ciutats històricament han tingut equips educatius, equips de serveis socials, equips de cultura, però l'energia no ha format part de l'agenda local. Segurament perquè no teníem un marc normatiu que acompanyés, perquè la tecnologia era cara, l'energia no ha format part. I jo crec que el que és molt important és que posem en el xip del municipalisme la necessitat que l'energia és un vector de canvi. Però perquè aquest vector de canvi sigui, necessites tenir equips tècnics que hi treballin i que fins i tot, independentment de qui governa en cada moment, allò romangui. Crec que en part és l'exemple de Rubí. És a dir, fa anys que a Rubí Brilla s'han fet coses i jo crec que aquest és un exemple a seguir. Què estem plantejant nosaltres com a Prat? Us faig aquesta presentació que la vam presentar a un webinar, l'Andrés hi era la setmana passada, està en castellà, però, vaja, el podeu seguir tots. En aquesta part parlàvem una mica al principi del nou marc normatiu, amb autoconsum compartit, la dinàmica que abans esmentàvem, d'un nou escenari a partir d'aquestes comunitats d'energies renovables i de comunitats ciutadanes d'energia que emanen de la directiva
i, òbviament, com iniciatives municipals, moviments ciutadans i cooperatives energètiques podien interactuar. No em centraré tant en aquest element, que ja us dic que és una mica el que apareix a la directiva, a les directives europees, i la directiva per mi més important, que és la del mercat interior de l'electricitat, que aquí explico una mica el que abans esmentava verbalment, sinó una mica el que estem fent nosaltres des del Prat, on al llarg de la història hi ha una gran tradició de defensa del territori i del medi, però on en l'històric no hi havia aquesta feina tan acumulada en matèria energètica. Sí, amb reduccions de consums i monitorització dels consums energètics de l'Ajuntament, sí amb vulnerabilitat, però no tant amb l'energia com a vector de canvi. Aquí hi ha un debat sempre, que és bottom-up, de baix a dalt, per descomptat. El que passa és que com a administració a vegades t'has de plantejar si tens la capacitat tu de fer de motor de canvi. I això és una mica el que hem fet. El que hem fet és que tot estigui en paral·lel. Per començar, què hem fet? Estem a punt d'obrir la Casa de l'Energia. La Casa de l'Energia té dues funcions. Una, l'oficina d'energia, per atendre la gent, als comerços, a la indústria, a les famílies vulnerables, i la Casa de l'Energia com un espai de trobada de la reflexió energètica de la ciutat amb actors econòmics, industrials, amb constructors, amb APIs, amb tots els actors que poden interactuar. Tenim present que al Prat tenim dues figures que volem que juguin, que és Aigües al Prat, que creiem que pot jugar un rol en matèria energètica, i Prat Espais, que entenem que pot jugar un paper en transformació i en rehabilitació. I també, per descomptat, tenim present que ha d'haver actors privats amb els que hi treballem. En aquesta línia, així com estem agafant moltes coses de Rubí, nosaltres vam liderar aquesta aplicació a la web de l'Ajuntament del Prat perquè els ciutadans poguessin enviar les seves dades i en 48-72 hores, com explicava l'Andrés, nosaltres vam llançar la proposta, doncs el que fem és donar-li les xifres exactes no només de consum, sinó quina és la tarifa a la que s'ha d'acollir precisament per baixar la seva factura. I estem a punt de treure el mapa d'energia, que és una proposta que ha fet Rubí per poder tenir, edifici per edifici, doncs, quins són els consums més suntuaris, els que funcionen millor, els que funcionen pitjor. Aquí li afegim un tercer element, que en aquest cas sí que seria up and down, de dalt a baix, en què nosaltres el que hem plantejat aquí és que l'Ajuntament faci de motor de canvi. El Prat és un municipi amb moltes taulades en polígons on pot haver molta potència instal·lable, però en la trama urbana ens trobem en una realitat molt complexa, on les taulades no són tan òptimes. I el que hem fet és determinar les taulades municipals perquè siguin motor de canvi. Aquí ho veureu millor. Hem determinat 5 illes, on jo crec que el més rellevant no és que instal·lem 1 megawatt, que és molt per un municipi com el Prat de Llobregat en taulades municipals, sinó el més significatiu és que fem que hi hagi illes d'autoconsum compartit, de moment, en taulada municipal. És a dir, fem que hi hagi taulades municipals amb més instal·lació que el consum que necessiten a baix, perquè l'excedent l'enviem a edificis municipals que no tenen tanta taulada però tenen més consum. I d'aquesta manera el que fem és tenir un aprenentatge d'autoconsum compartit. De moment amb un únic consumidor i amb un únic productor, però amb l'objectiu que entorn a aquestes illes creem les comunitats ciutadanes d'energia. Aquí veieu que amb aquesta instal·lació de megawatt pic el que fem és generar excedents a cadascuna de les illes. I l'objectiu és que aquests excedents ens serveixin per fer el següent, donar resposta a les famílies vulnerables. En un primer anàlisi un podria pensar que les famílies vulnerables al Prat estarien totes concentrades al barri amb major vulnerabilitat, que és Sant Cosme, però la realitat no és aquesta. Fixeu-vos, aquest mapa es solapa amb el mapa de la vulnerabilitat que es produeix arreu del Prat. I amb això el que volem, per tant, és, primer, tenir un aprenentatge amb autoconsum compartit, podent comunicar a la distribuïdora que fem en diferents repartiments entre el consum de l'Ajuntament, per després passar a donar resposta a la ciutadania en general
i particularment els vulnerables. Quan estem parlant de l'autoconsum municipal, penseu que aproximadament hi ha 111 dies l'any on la producció s'aprofita poc. I s'aprofita poc perquè són caps de setmana o bé perquè és període vacacional. És gairebé un terç de l'any. I això el que vol dir és que aquest excedent el podríem anar a vendre'l, a fer facturació simple o fer el que volem fer, autoconsum compartit amb ciutadania i donant resposta particularment als més vulnerables. Aquesta proposta, li sumem una proposta que estem ara posant en marxa, que és intentar mobilitzar la resta de taulada municipal que tenim, ens quedarà poca, posar noves pèrgoles en espais d'ombra i després, amb una col·laboració público-privada, mobilitzar també els espais de taulada més òptims per fer aquest autoconsum compartit. La idea que tenim és poder solapar aquestes noves produccions amb la producció prèvia que abans us he ensenyat, aquest megawatt instal·lat amb 5 illes, per així crear precisament 5 grans àrees d'autoconsum compartit, que tindran un recorregut mentre el repartiment sigui estàtic, però que en canvi tindran un recorregut extraordinari en el moment que es legalitzi el repartiment dinàmic. Aquest és aproximadament un estudi que hem fet on ens permet instal·lar un megawatt extra en diferents pèrgoles, amb diferents taulades municipals encara disponibles i amb taulades privades on estem intentant arribar a acords per mobilitzar-les i donar servei a veïns i comerços i indústries de l'entorn. L'altre element que hem plantejat és introduir la transició energètica amb el desenvolupament urbanístic. En el dret urbanístic, normalment, el que fem tradicionalment és compensacions amb vials, amb zones verdes, però poques vegades s'han introduït aquestes compensacions urbanístiques a la lògica energètica. Nosaltres volem plantejar a l'antiga Seda i a l'antiga La Perera, era una trama que era urbanitzable, on hi havia grans fàbriques que fa anys que no funcionen al Prat. Sabem que el Prat és un municipi on no ha crescut la població des de la transició. Aquest barri on van 4.000 habitatges, plantejar una estratègia perquè sigui un barri d'emissions zero. I això el que vol dir és introduir elements de generació, d'emmagatzematge i una xarxa bidireccional i digitalitzada. Aquí arribarem més o menys lluny en funció de com es transposi la directiva. Si ja hem plantejat en la modificació del Pla General Metropolità, per tant, en la modificació urbanística, poder operar com a comunitat ciutadana d'energia i el que veurem és fins a quin punt podem entrar en la distribució. El més interessant, però, i rellevant d'això, és que fem el primer gran barri d'emissions zero de tota l'àrea metropolitana. Aquesta és una perspectiva 5 anys vista, 4-5 anys vista, però que és molt suggerent, com us podeu imaginar. I on, a més, volem incorporar l'element de la mobilitat com un altre vector també a incorporar. Per últim, hem definit una estratègia de mobilitat compartida al treball. Podria estar mitja hora explicant-vos només aquesta estratègia. Bàsicament, al Prat, els problemes de mobilitat interna en un nucli molt compacte no hi són, però sí que hi són en les zones industrials, en el port, en l'aeroport, on molta gent hi va en cotxe, moltíssima. El que hem plantejat és un model de desgravacions i d'ajudes per després que es donin suport i ajudes als treballadors que descarbonitzin la seva mobilitat. I en paral·lel hem definit una estratègia de mobilitat compartida amb bicicleta elèctrica, amb vehicles compartits. Però el més rellevant aquí és que volem fer que moltes flotes d'empresa, al Prat tenim algunes de grans, esdevinguin flotes que, quan les empreses no les utilitzen, siguin vehicles elèctrics compartits per la ciutadania del Prat. I volem que aquesta sigui una proposta que de moment la liderem al Prat, però que després es pugui estendre a l'àrea metropolitana, començant per Port i Zona Franca i Aeroport i seguint per la resta de l'àrea metropolitana. Això què vol dir? Aquestes illes que teniu amb un color més vermellós, més potent, serien espais d'intercanvi de vehicle elèctric. Quina és la idea? Abandonar la cultura del vehicle elèctric, el vehicle de propietat, per passar a la cultura de l'ús del vehicle puntual. De tal manera que donarem un servei a la gent perquè pugui utilitzar un vehicle elèctric de forma puntual, però no tingui necessitat de tenir cotxe. Us podeu imaginar que tenir punts d'intercanvi de vehicle elèctric on estan carregant-se, nosaltres ho volem utilitzar com espais
no només de mobilitat, sinó espais d'emmagatzematge de l'electricitat i també que aquests vehicles puguin aportar xarxa a electricitat a la xarxa quan no hi hagi renovables. És a dir, la idea quina és? Implementar aquí un sistema preparat ja perquè el 2025 siguin sistemes B2G, és a dir, sistemes de vehicle a la xarxa, on el vehicle no només rep electricitat a la xarxa, sinó també aporta a la xarxa quan falta electricitat d'origen renovable. És a dir, per tant, estem pensant ja en una estratègia de mobilitat compartida, però pensant ja en elements de gestionabilitat, de gestió de la demanda, en aquesta línia. I és una mica aquestes les línies que us volíem explicar. Molt bé, molt interessant i algunes prometen molt. No sé si a Rubí serien replicables, alguna igual la de mobilitat compartida per el tema que tenim de dispersió, no? Amb el tema de les urbanitzacions. Cada ciutat és una realitat, però evidentment la mobilitat és un vector fonamental a l'hora de tenir una transició energètica i social fins i tot factible. Aquesta proposta a les empreses perquè comparteixin la seva flota de vehicles, Joan, heu pensat també en la flota municipal? Si podria ser que al cap de setmana acostuma a estar aparcada? La idea que tenim, Andrés, és que tota la flota municipal entrarà amb el model de mobilitat compartida. Dit d'una altra manera, al Prat hi ha X vehicles, no? Que jo a vegades l'he utilitzat per tenir una reunió puntual doncs, l'objectiu és que aquesta flota desaparegui i que, per tant, que la flota municipal passi a ser aquest model de vehicle compartit. Us confesso que aquest és un disseny. Nosaltres ens vam presentar una línia d'ajuts del Move Singulares, hi havia 60-70 projectes. Aquesta va ser la línia, la tercera més ben valorada. Repliquem el model holandès, francès i belga, en el que els treballadors que van de forma descarbonitzada al treball reben una ajuda, una remuneració. Quan tothom parla de l'explosió de la bicicleta a França, en gran part també es deu a la remuneració al treballador que va en bicicleta al treball. Ho dic perquè poca gent hi pensa. I tenim un hàndicap, i també us l'explico, que és l'escenari Covid, com fem que la mobilitat compartida entri en força, igual que el transport públic, en un escenari Covid, perquè això ens preocupa. Ara, hem parlat amb algunes empreses del Prat i estan molt interessades en aquest model, perquè des d'empreses com DAM, a Vueling, a algunes empreses que estan a la Port. I a més per una raó, perquè fixeu-vos bé, des de l'estació de metro, de ferrocarril, fins a la fàbrica, normalment tens 1,5 quilòmetres, 2 quilòmetres, que és el factor que fa que el treballador no vagi en transport públic i vagi en vehicle privat. D'aquesta manera, si implementem amb estratègies compartides amb l'empresa, amb mobilitat compartida, hi guanyem molt. I aquest element del vehicle elèctric compartit és factible per una raó, perquè fixeu-vos, els punts d'intercanvi són punts fixes. És a dir, jo no podré deixar al Prat el cotxe elèctric a qualsevol lloc, perquè això a més encariria molt el servei, sinó que només el podrem deixar a 6-7 illes. Per què? Perquè abaratim el cost, perquè poden fer aquest punt de càrrega, però també amb un horitzó molt llunyà de vehicle a xarxa i perquè ens facilita, òbviament, la gestió. I sí, l'objectiu és que les empreses, però també l'Ajuntament com a tal, la flota desaparegui. Amb algunes empreses, òbviament, no tota desapareixerà, però només que entrin en 2 o 3 cotxes ens permet definir un model de mobilitat compartida. Nosaltres aquest projecte l'hem presentat amb vocació metropolitana, també us ho dic, perquè no hi ha estratègia de mobilitat només pel Prat. És a dir, pensar. És a dir, qui pensi que pot definir estratègies de mobilitat només pel Prat o per Rubí o per... No, és a dir, necessitem una estratègia ja no metropolitana, jo diria de Barcelona regió, de mobilitat, on aquests elements de mobilitat compartida s'introdueixin. Però on pensem que gran part de la mobilitat no resolta no és la mobilitat urbana quan vas a casa, sinó la mobilitat al treball. Aquest és l'element que hem de descarbonitzar i electrificar en la mesura del possible. I per això hem fet aquesta proposta de mobilitat compartida, però també pensant-la amb aquest horitzó
que solapem mobilitat i electrificació de la ciutat. És un canvi de mentalitat que costarà, però hem de treballar. Aquí tenim la fiscalitat també associada a que les empreses tinguin un pla de mobilitat, és una rebaixa important de l'IAE, i hem volgut fer abús de demanda a polígons industrials, però està costant bastant. És una situació complicada perquè quan ho expliques inicialment les empreses s'hi sumen, però després a l'hora d'implementar-ho no és tan senzill i estem xocant una mica amb aquelles mentalitats de arribo a la porta i el deixo a la porta. Potser també això d'anar acompanyat en dificultar que ho deixen a la porta. Al final és un balanç. Si una opció t'és molt fàcil i molt còmoda, fins que no te la fan incòmoda, no penses en canviar-la. I l'element més complicat, et confesso que és l'aplicació. És a dir, nosaltres hem de remunerar el treballador que va en bicicleta, que va de forma descarbonitzada al treball. I això vol dir que el treballador, quan agafa la bicicleta, quan surt de casa, fins que arriba al treball, hem de saber que aquella persona està anant en bicicleta. Per tant, la clau de volta d'aquest model de mobilitat compartida que donaria per parlar molt és l'aplicació, en el que s'adhereixen les empreses, s'adhereixen els treballadors, tenim accés a les seves dades, per descomptat. L'objectiu és que l'aplicació sigui interoperable entre operadors privats i públics, però, òbviament, l'operador públic-privat que vulgui actuar ha de passar pel filtre de la nostra aplicació. I l'element aquí interessant és que elements de mobilitat compartida que es produeixen a la capital, tots els operadors privats volen actuar a Barcelona ciutat, no? Però els costa més venir a Rubí o venir al Prat o fins i tot anar a Hospitalet, no? Comencem a fer atractiva aquesta opció perquè introduïm aquest element i, per tant, definim una estratègia de mobilitat al treball que és la gran assignatura pendent. Què fem? Que l'empresa que dona ajut al treballador li fem aquesta desgravació. Si permet, Andrés, una matís amb les desgravacions. Nosaltres hem introduït, òbviament, ajudes i desgravacions en l'autoconsum, però també t'haig de dir que ho hem limitat. Per què? Perquè si tu allargues durant molts anys les desgravacions amb IBI, pots acabar beneficiant a famílies que es poden permetre l'autoconsum amb una unifamiliar fins al punt que, i això s'ha produït en un municipi veí a Rubí, hi havia gent que es desgravava més que el cost de la instal·lació. Però això, clar, ho has de tenir ordenança. Evidentment, l'ordenança tenim que la desgravació no pot ser mai superior al cost de la instal·lació. Nosaltres el que hem fet és introduir un topall de 300 euros. Perquè és una manera de... Perquè crec que aquí l'element més interessant és com aconseguir un autoconsum compartit. Ho dic bàsicament perquè no hi hagi un benefici fiscal d'aquella gent que ho necessita menys, no? I, per tant, orientar-ho més a aquella gent que més ho necessita. Simplement aquest matís. No, dir-vos també que nosaltres ens estem inspirant en moltes coses de Rubí. Així com a Rubí s'ha inspirat nosaltres amb aquest element de l'assessorament a la factura, nosaltres ens estem inspirant en el tema de la rehabilitació. Volem tirar endavant una proposta per polígons inspirada en aquest model d'autoconsum compartit que veu plantejar Rubí Sud. Sí, les idees s'han de compartir. El que és molt important és compartir i que tant no siguem molts els municipis, que entenguem que l'energia és aquest vector de transformació i de canvi a la ciutat. Parlant d'experiències prèvies, el tema de la compensació energètica a l'hora del planejament, de fer el planejament amb aquesta compensació, és molt interessant. Hi ha experiències a l'Estat d'aquesta mena de compensació? No. No, perquè per una raó que és òbvia, no? És a dir, fins ara el marc normatiu no estava acompanyant i fins fa 4 dies, com qui diu, l'energia renovable era cara. És a dir, produir... Per tant, aquests escenaris no es produïen. Ara bé, sí que hi ha experiències molt interessants a l'Estat de distribuïdores locals que juguen un rol i un paper de transformació. Està passant a Cadis. És molt interessant l'experiència de Crevillent al País Valencià. Al País Valencià hi ha multitud de municipis que tenen distribuïdora i aquest és un dels elements que, a veure si amb la transposició de la directiva podem entrar, perquè us feu una idea, a Alemanya hi ha 300 comunitats locals d'energia molt vinculades a municipis o lands que gestionen la distribució. L'experiència de Crevillent és molt interessant i després hi ha una experiència molt interessant del Grupo Cuerva, en aquest cas és un grup privat, una distribuïdora privada però petita, a la Sierra de Granada.
que estan fent coses molt xules i molt interessants amb gestió de la demanda, agregació i emmagatzematge. Crec que aquí hi ha un element que s'haurà d'explorar, que és el que es coneix com a sandboxes. Sandboxes, què és? Sandbox és una caixa de sorra. Què vol dir? Sandbox normatiu és espais on hi ha excepcions normatives per tastar i fer coses diferents. Això els municipis ho hem explorat poc, les empreses privades ho han explorat més. Però crec que hem de buscar illes de sandboxes, és a dir, d'excepcions normatives on puguem tastar i fer coses diferents. Hi ha un decret recentment que està sortint per experimentar amb experiències innovadores en matèria energètica. I per què això és tan important? Perquè el marc elèctric és un marc molt normativitzat, com no pot ser d'una altra manera. És a dir, jo no critico això, és a dir, ha d'estar-hi, precisament per evitar que les posicions de domini s'accentuïn, etcètera. Però crec que és bo i important que tinguem alineats projectes de sandboxes, amb excepcions normatives, on puguem tastar amb emmagatzematge, gestió de demanda, fent coses diferents, perquè després això es pugui transposar amb el marc normatiu. Parlant del marc normatiu que afavoreix ara més les energies renovables, tenim una reflexió de l'Antonio que diu: la derecha tiene mucha dependencia de las empresas que producen y comercializan la energía de material fósil. De hecho, durante el mandato de Rajoy se cargaron todo lo que había hecho, sobre todo en energía solar. ¿Qué garantías hay de que si vuelven a mandar no vuelvan a revertir lo que se pueda hacer en esa legislatura? Porque las multas de la Unión Europea, como ellos no las pagan, o si se avanza mucho creando una verdadera industria, no solo en producción, sino en investigación, ¿ya tendríamos ganado una batalla? Home, la garantia, malgrat diu que les multes no les paguen, és que s'estan transposant directives europees. O sigui, tot el marc normatiu no ve pel caprici o la decisió puntual d'un govern conjuntural. No. O sigui, és un canvi estructural de gran abast i que provoca un canvi normatiu que ha vingut per quedar-se. El matís o la intensitat amb la qual es transposin aquestes normatives sí que depèn una mica més del govern de torn, que pot ser més o menys ambiciós, com ha comentat abans el Joan. Es pot fer més o menys protagonista la gent, pot fer més o menys democràtic el canvi, però al final el canvi és inevitable i no és reversible per una qüestió simplement de que el model energètic que estem abandonant ha deixat de ser viable a futur. Evidentment, haurem d'estar amatents i d'intentar estar molt vigilants, no només de si ve un govern de dretes i ho canvia, sinó sobre el paper que poden tenir els oligopolis energètics i les grans companyies aquí a l'Estat a l'hora de la definició d'aquest marc legislatiu, a l'hora que sigui més o menys valent el govern. Crec que aquest és el perill real ara. Jo el que li diré a l'Antonio és que en primer lloc tenim un marc normatiu que dona més seguretat, és a dir, les directives prohibeixen la retroactivitat, que és allò que va passar amb el govern Rajoy, en recordeu-vos, hem de dir, fem les normes retroactives. Jo li afegiria un segon comentari. El canvi tecnològic, dit d'una altra manera. Tu, al 2008, perquè la solar fos viable, necessitaves un marc retributiu, que et paguessin un extra. Ara no, ara el que necessites és competència, punt. Perquè l'energia més barata és la solar. Aquest tòpic de l'energia renovable és cara, mentida. És barata, molt barata, més barata que la de combustibles fòssils. Llavors, jo crec que el gran debat ja no és si hi haurà transició energètica, jo crec que transició energètica n'hi haurà, sinó el ritme de la transició energètica. Jo aquí un matís respecte al que deia l'Andrés, ja veurem si el picoil arriba, perquè ara mateix amb l'escenari de Covid i de contracció de consums, el preu del carburant està baixant en el mercat, però la qüestió és el ritme i dos, en mans de qui està. La transició energètica arribarà, és a dir, mireu, l'Agència Internacional de l'Energia l'any passat es va invertir més a nivell global en renovables que en extracció de gas i de petroli. Per què? Perquè estan canviant els ous de la cistella. És així. Vull dir, la qüestió és,
Tu, quan havies d'extreure petroli o extreure gas o fer una central nuclear, això només estava a l'abast de que tenia molts recursos, poder econòmic i control geoestratègic, sí? Ara, la producció renovable està a l'abast de tothom. Un actor petit pot estar generant renovable de proximitat. Llavors, jo crec que el gran debat aquí és si l'esquerra creu que aquesta és una batalla cega. Jo una cosa que sí que lamento és que a vegades es parla de l'energia de forma tangencial, m'explico? I la pregunta és, l'economia de serveis, que ha estat l'economia espanyola, s'està desplomant per l'escenari de Covid, té un millor escenari que l'escenari de transició energètica quan tens una dependència energètica del 74%? Quan tens sol, quan tens vent i tens territori? No. I faig la següent pregunta. Aquells que volen transformar l'economia, tenim un millor escenari per repoderar-nos de l'economia, que és reflexió i proposta, no només reflexió, i proposta, que l'energia? Jo crec que no. Llavors sí que, i aquí fent una... No tot és culpa, si m'ho permeteu, de l'oligopolio maloso, no? Jo crec que hem de ser capaços d'entendre que el focus l'hem de posar aquí, no? I que la transformació l'hem de ficar aquí. Amb lideratge local, per descomptat, amb interacció amb l'empoderament de la ciutadania i també buscant aliats en sectors privats. Encara que ens facin ràbia, perdoneu, i a vegades ho considerem greenwashing, que ho són. Però algun actor pot acompanyar. I per què ho dic, això? Perquè no tothom juga al mateix paper a l'auca i necessitarem d'actors privats que vulguin jugar aquest rol. Ara, marcant nosaltres les regles, garantint la democratització, l'empoderament de la ciutadania. Llavors, hi ha coses que semblen menors. La batalla per baixar el terme de potència. Ostres, no hi ha res més revolucionari ara mateix que la batalla per baixar el terme de potència, perquè és el que permet gestió de la demanda i competència. Jo crec que en matèria energètica, per tant, hem de demanar lideratge públic, però encara més important que el lideratge públic, des del meu punt de vista, és dir competència. Competència. I, per tant, jo crec que hi ha dinàmica local, lideratge local, però, per altra banda, hi ha un element d'introduir competència amb el marc normatiu per garantir precisament que aquesta competència permet empoderar la ciutadania i fer aparèixer nous actors. I competència és accés a les dades, és un marc normatiu que encara millori més l'autoconsum, és que l'agregació aparegui. I, per últim, cal planificació. Mireu, a Àsia hi ha un estat nord-americà com Califòrnia, no tots els Estats Units, estan liderant emmagatzematge en l'electricitat. I a Europa no. Dit d'una altra manera, aquí cal una estratègia com la que va fer Europa amb l'Airbus, per competir amb Boeing. Cal una estratègia europea en matèria d'emmagatzematge. I per què això? Perquè l'emmagatzematge és la clau per electrificar el sistema i per fer que les renovables siguin una realitat. Llavors, jo aquí sí que trobo a faltar... Clar, a Catalunya això és clau i el problema que tenim és que no tenim govern. Però per què dic que és clau? Perquè la indústria de l'automòbil no és una anècdota a Catalunya des del punt de vista industrial i generació d'ocupació. I un canvi de cultura amb la mobilitat, passant d'una cultura de la propietat del vehicle a una cultura del servei del vehicle, sumat a que el vehicle jugui un rol d'emmagatzematge de l'energia renovable, és un component molt rellevant. Jo crec que hem de ser conscients que a Catalunya estem a la cua d'Espanya en generació renovable. És a dir, estan passant coses molt més interessants a Canàries, a Aragó, a Extremadura, a tot arreu. Jo crec que a Catalunya, des del meu punt de vista, si ens pugem al tren de les renovables, con el canto en los dientes, com es diu en castellà. La pregunta és, què liderem? Jo crec que el lideratge de Catalunya, si algun dia tenim govern, hauria de ser emmagatzematge, gestionabilitat i, per tant, gestió de la demanda. I aquest sí que és un rol que no podem suplir des del món local, que cal un lideratge. I si aquest lideratge no es produeix a nivell nacional, a nivell català, aquest lideratge com a mínim hauria de ser metropolità. És a dir, l'àrea metropolitana i la regió metropolitana hauria de ser capaç de definir una estratègia per l'àrea metropolitana i la regió metropolitana que també serveix al país. No sé si me he ido por los cerros de Úbeda, però crec que el que diu l'Antonio de si la derecha vuelve
la dreta pot tornar, però no tirarà enrere. El que passa és que si la dreta torna amb molta força, el que poden intentar és reproduir el model de generació centralitzada dels combustibles fòssils per les renovables. Això sí, jo crec que el que hem de garantir és que aquest model empodera la ciutadania i fa emergir nous actors públics, però no, fins i tot nous actors privats que accepten funcionar en matèria energètica amb un règim de competència. Perquè crec que el gran problema que tenim a Espanya és que no es funciona amb un règim de competència. Jo, amb això ja crec que podríem donar-nos per molt satisfets. És clau. O sigui, hi ha molt poques cadires en la taula de repartiment d'energia i són cadires que les tenen assegurades. Per tant, aquesta competència, aquesta possibilitat de generar energia a qualsevol lloc, a qualsevol punt local, és el que ha de fer que tot plegat salti les normes del sistema. I com totalment d'acord en què no hem de renunciar a qualsevol estratègia d'aliança amb sector privat o amb qui sigui mentre tinguem tots clar com i a on volem arribar. És important, aquí ho estem fent amb les empreses locals i al final també és una transformació que volem aconseguir amb el teixit productiu. Qualsevol ciutat industrial té tota una sèrie de sectors que moriran amb aquesta transició energètica perquè és una transició de model productiu i que al final hem de saber substituir localment per mantenir l'ocupació local i fer aquesta transició sense danyar a la gent, al final, que fins ara eren peons amb un sistema antic i ara han de un rol més fonamental en un nou sistema productiu. Sí. A veure si som capaços, des del món local, sense aquest lideratge, evidentment que no tenim com a govern de la Generalitat, però tots plegats jo crec que tenim molta força per anar de la mà, fer veure, i més ara que tenim un govern a l'Estat que és sensible amb aquesta qüestió, doncs perquè aquest lideratge, aquestes aliances tinguin resultats. Aquest lideratge, com deien, si no el tenim des de la Generalitat, doncs igual s'ha d'impulsar, com comentava el Joan, des d'allò supramunicipal, no? En qualsevol cas, una qüestió que ara tu apuntaves i que a mi em preocupa és el tema de que en la transició energètica, en les accions que es portin a terme, no deixem a la gent enrere, és a dir, als col·lectius més vulnerables, que no siguin els que recaigui sobre aquestes persones tot el tema de si no poden canviar el cotxe, si no... O sigui, s'ha de trobar com un equilibri que el lideratge municipal, en aquest cas, o d'altres ens, faciliti la transició per a aquests col·lectius. Bé, jo crec que això, Helena, va associat al concepte de transició justa. És a dir, hi haurà transició... Hi haurà canvi climàtic? Sí. La qüestió és que és molt diferent un canvi climàtic que la temperatura puja 3 graus a la que et puja 1,6. I per tant el que hem de fer és entendre que cada 0,1 graus que deixem de pujar la temperatura del planeta és una batalla guanyada, no perdut el concepte del revés. Doncs, hi haurà transició energètica? Sí. Hi haurà damnificats. Damnificats reals i falsos damnificats. És a dir, gent que se sent damnificada que en realitat no ho és. Doncs jo crec que el que hem de garantir aquí és acompanyar i acompanyar a la gent damnificada. Et poso un exemple molt gràfic. El repartiment de mercaderies d'última milla representa un 20% de la contaminació a les nostres ciutats. Un 20%, una barbaritat. I a la vegada, el repartidor de mercaderies d'última milla normalment és autònom dependent i autònom explotat. Li pots demanar que es canviï el vehicle elèctric? No sense una estratègia de transició justa que el que faci és definir un marc per laboralitzar relacions mercantils, 1, i 2, que en aquest marc de laboralització de relacions mercantils s'aconsegueixi canviar el vehicle de combustió vell i molt contaminant per un vehicle elèctric, que és possible. Això vol dir una estratègia de transició justa. Per tant, jo el que et diria és que en el Green Recovery, el Green New Deal, el fons de post-Covid, aquest element de transició energètica ha de combinar-se amb un element de transició justa, perquè si no pot passar el següent, que és una mica el que ha passat a França. Gent damnificada o que se sentia damnificada, en alguns casos no eren damnificats,
s'ha mobilitzat, jo et dic, en alguns casos de forma justa i en alguns casos per un element de sentiment, en contra de les mesures de fiscalitat ambiental que s'implementaven. Hi ha reacció, és a dir, pensar-nos que la nostra agenda és òbvia i que no passarà res, ens equivoquem. El fenomen Bolsonaro a Brasil, el fenomen Trump als Estats Units, el fenomen Brexit al Regne Unit, és una mica l'expressió de nosaltres sols ens en sortim i que són a vegades classes populars damnificades per l'escenari de canvi les més refractàries. Per tant, és molt important, des del meu punt de vista, que tota estratègia de transició energètica tingui una estratègia d'acompanyament als sectors vulnerables o que se senten vulnerables. I, per tant, amb el sector del transport, per mi, és un element clau. Jo crec que aquí hi ha un element interessant que ha fet el govern de l'Estat, que és la nova direcció que s'ha creat de transició justa en el MITECO, en el Ministeri per a la Transició Energètica, i els convenis de transició justa que s'estan aplicant en el tancament de les plantes en els cicles combinats de carbó. Això a Catalunya no ens afecta tant, però sí que està afectant a León, a diferents... al nord, bàsicament. No? Crec que l'element que aquí hem d'incorporar és quina és la reconversió del sector de l'automòbil. La propera gran reconversió que o ens avancem o arribarà de forma molt distorsionada serà el sector de l'automòbil i l'hem de plantejar perquè la convertim en un element d'oportunitat amb emmagatzematge, gestionabilitat i una indústria que bascula de la indústria de la propietat del vehicle a la indústria del servei. No? I després, el gran tema pendent, no podem pensar en transició energètica si no li fotem queixalada, permeteu-me l'expressió, a la mobilitat i al transport. Però, clar, hi ha molta gent que viu de la mobilitat i el transport. I, per tant, aquesta queixalada ha de ser amb una sensibilitat social que signifiquin programes d'acompanyament per a aquella gent que hi treballa. Jo crec que aquest és un element clau. Bueno, no sé si les persones que ens estiguin veient tenen cap pregunta. Si la tenen, han de fer clic a la icona de la mà, que hi ha situada a la part inferior esquerra. Veig que hi ha un altre comentari, crec que és de l'Antonio també. El hándicap que tiene el transporte de mercaderías mediante vehículo eléctrico es la poca autonomía que tienen de momento los vehículos. Bueno, jo crec que això ha canviat. És a dir, amb el transport de mercaderies d'última milla, el vehicle elèctric és òptim, d'última milla. Una altra cosa és la mercaderia de llarga distància, on l'alternativa elèctrica sí que té debilitats. D'aquí l'escenari de l'hidrogen. L'hidrogen té moltes incerteses encara, no? I a més pot haver hidrogen verd, però també hidrogen nuclear, hidrogen de carbó, vull dir, ja ho veurem. Però en tot cas, amb última milla sí que hi ha alternativa elèctrica. Segona, aquí cal treure vehicles de la carretera i passar-la al ferrocarril. Sí, és molt senzill. Quin és el problema? Que qui s'atreveixi a tirar endavant l'eurovinyeta, que és que de la mateixa manera que tu pagues per l'ús de les vies, paguis per l'ús de les carreteres, té una vegada de transportistes al dia següent que pot paralitzar el país. I, per tant, et pots trobar que la teva cadena de subministres, la que no s'ha tallat amb la Covid, se t'acaba tallant amb un escenari així. Per tant, no es pot fer molt a la babalà. Però sí que hi ha alternatives. Amb última milla, és a dir, el vehicle elèctric avui té una autonomia que ja són 500, 600, 700 quilòmetres, i baixant, i baixant, i baixant, i baixant. La bateria la podràs pagar no només amb mobilitat, sinó donant serveis al sistema. És a dir, una bateria que es carrega amb l'electricitat cara i dona electricitat al sistema es carrega quan és barata i dona electricitat al sistema quan és cara, serà retribuïda. Això ja està passant a Holanda. No us estic dient coses que... Diu, ostres, què diu el Joan? No, això ja està passant. Per tant, sí que hi ha alternatives. I el gran tema és les mercaderies de llarg recorregut, on l'aposta ha de ser el ferrocarril i on hem de veure quin és el recorregut de l'hidrogen. És important aquí que tot procés estigui sobre els seus costos reals. Hi ha un cost que repercuteix el transport que genera CO2 sobre tota la humanitat que no està assumint aquest procés de transport. Hi ha figures com, no sé, un impost al CO2. Si al final les coses que s'han de transportar 4.000, 5.000 quilòmetres per ser comprades a l'altre extrem del món haguessin d'assumir
el cost real, la repercussió real, el dany real que provoca aquest transport, potser no sortiria a compte i estaríem tornant a models de producció de més proximitat i que no requeririen aquests transports a tan llarga distància. Al final hem generat un món on tot es transporta, va i ve d'un lloc a l'altre, la matèria prima es fa en un extrem del món, la transformació a l'altre i al final la tornem a comprar aquí. Segurament això també ha de canviar, si no és viable amb el nou model. I perquè canviï ha de ser econòmicament inviable. Si no, continuarà, al final l'únic balanç que importa el capital és el del benefici. Si no toquem aquest benefici, no canviarà el model. Bueno, el tema també és canviar el model, que tota la producció i el consum sigui més de proximitat, no? Tenim bajanades de gent que està treballant a 1 hora i pico de cotxe cada dia o coses així. Després també podríem entrar en el debat de la producció de les bateries dels cotxes elèctrics i de la geopolítica que això... Sí, perquè evidentment també està relacionat no amb un combustible finit, però sí amb uns materials finits. Serà inviable que el mateix número de cotxes de combustió siguin substituïts per cotxes elèctrics, perquè el propi procés de produir un vehicle genera contaminació i està subjecte a limitacions de matèria prima. És el que ha comentat el Joan. O sigui, és un canvi de model de propietat a un canvi de model d'ús. La major part de l'espai de les nostres ciutats està ocupat als carrers per vehicles d'alta tecnologia que passen un percentatge molt important del seu temps aturats. Té sentit que tot aquest espai estigui ocupat per màquines aturades quan una persona de vegades només l'agafa pel cap de setmana? Segurament no. El problema és que hem generat una societat on l'autoestima i el propi valor d'una persona de vegades es fonamenta en la propietat d'un dispositiu de mobilitat fantàstic, però això ho hem de canviar. Al final, el que importa d'un objecte és l'ús que li puguis donar. I costarà de canviar, però al final ens beneficiarem tots perquè farà les ciutats més vivibles, tindrem més espai i tot tindrà una lògica molt més sostenible. Jo, si em permets, Helena, quan plantejaves això de les bateries, a veure, jo no crec que es tracti de reproduir el mateix model. A Espanya hi ha 20 i pico milions de vehicles. El dia de l'operació salida, quan tothom està a les carreteres, hi ha 11 milions de vehicles. Per tant, hi ha un decalatge de 10 milions de cotxes que no s'estan utilitzant. Per tant, tu el que has de plantejar és una cultura de l'ús compartit versus... I això què vol dir? Es produiran els mateixos cotxes una mica menys, però hi haurà més gent treballant en la indústria de subministrament de serveis compartits de vehicle. Menys gent a la fàbrica i més gent en aquesta indústria de vehicles. També crec que hem de fer una proposta que sigui ambiciosa, però amb els peus a terra, perquè si fem una proposta de, vinga, tenim tots els cotxes, ho podem governar? Llavors, aquest és l'equilibri des del meu punt de vista, no? Hi ha geopolítica, sí, amb el liti. Vaja, el cop d'estat de Bolívia és un exemple gràfic, precisament, del que ha passat en els darrers anys, no? Com hi havia amb els combustibles fòssils, però a la vegada jo crec que això ho hem d'acompanyar d'estratègies. La segona reserva de liti d'Europa, sabeu on està? A Cáceres. I el govern estadounidenc està fent una cosa raonable, que està dient, molt bé, tu vols extreure condicions. Perquè, òbviament, l'extracció de liti és molt agressiva. I condicions de transformació i de generació de producció d'activitat econòmica en una comunitat autònoma com l'Extremadura on falta activitat industrial. M'explico? Jo crec que aquí hem de trobar i hem d'avançar i hem de reflexionar sobre aquest model compartit, però a la vegada sobre la necessitat d'encarar. Perquè si no vindran els escenaris de transició a cop d'aero. Llavors la reacció serà molt pitjor i ens podem trobar en un escenari de continuem mantenint el model. No? El gran problema que té l'estat espanyol és que la nostra indústria de l'automòbil, les decisions les prenen empreses matrius on tot el vehicle elèctric l'estan fent a França i a Alemanya. El grup Volkswagen està centralitzant el vehicle elèctric a Alemanya i el grup Renault a França. I aquí hauria d'haver una reflexió pública
de què fem i a què ens dediquem. Però bueno, jo dic perquè tens raó amb el que planteges del liti i que és un material finit. Per això cal protagonitzar aquest canvi de cultura. Però a la vegada has de plantejar una alternativa, perquè no plantejar alternatives vol dir que arribes a un escenari de col·lapse i el que acabes és reproduint el model que tenies fins ara. Totalment d'acord. Tenim una reflexió, una observació del Ricard que diu la idea del sandbox, boníssima. A Rubí només ens cal seguir els processos inicials, diu. Bueno, el sandbox és un marc normatiu que s'ha aplicat en el sector financer per fer proves, que s'està replicat en matèria elèctrica i en matèria energètica. I quan jo estava a IDAE és una de les coses que vam tirar endavant, és a dir, experiències de sandboxes, de marcs, de zones on fiquem excepcions normatives i comencem a tastar coses diferents. I això el Ministeri està alineat, i hi ha voluntat que això tiri endavant. Si també s'alineen els interventors i els secretaris municipals, també serà fantàstic. No, per això, Andrés, jo crec que és més un element de marc normatiu on l'administració local és un actor, però on el sector empresarial també hi pot jugar. Però sí, és a dir, jo crec que això és una qüestió de que hi hagi l'excepció. A Granada estan tirant endavant amb un sandbox, amb Europa Cuerva, que us explicava, i comencen a haver experiències interessants. Bassols, a la Garrotxa, també estava interessat. La gent de Crevillent, que us he explicat abans, d'Enercop, també estan interessats. És a dir, en matèria energètica, el que trobes a l'Estat és que hi ha gent que li dona el cucu i que és creativa. I per tant, jo crec que el que es tracta és que el món local s'afegeixi aquesta creativitat. Bueno, doncs perfecte, aquesta frase per acabar. Si no hi ha cap més pregunta, ho deixaríem aquí perquè portem ja més d'una hora i quart. Crec que portem gairebé una hora i mitja. I, gràcies per venir i per estar connectats a totes les persones que s'han connectat i al Joan i a l'Andrés per les seves intervencions i per aportar-nos una mica de llum en aquesta qüestió i de veure que es poden fer moltes coses. Perfecte, seguirem tirant de persistència i d'imaginació. Gràcies, Joan i Helena. Gràcies. Vinga, adéu. Adéu, bona tarda.